tornés a marxar a l'exili l'any 1936, on va tenir l'oportunitat de ser el batlle de la seva localitat, al seu retorn, Sant Just Desvern. Però després dels fets de maig del 1937 va haver de tornar a marxar a l'exili, on llavors va col·laborar amb la resistència francesa enquadrat amb el Front Nacional de Catalunya, on Cardona va ser un dels seus màxims impulsors. Greument malalt, l'any 1942 va tornar a la seva localitat, Sant Just Desvern, on va morir el 7 de març de 1943. Les autoritats espanyoles van obligar la seva família a fer un enterrament íntim, a primera hora del matí, sota l'atenta vigilància de la policia feixista espanyola. Aquí presents avui estem els apòstols de la llibertat de Catalunya, els patriotes, els que veritablement continuem creient en l'ideal de Daniel Cardona, el que mai ens amaguem de la nostra forma de ser, de pensar, d'actuar. A la crida d'homenatge a Daniel Cardona continuem els mateixos, el moviment identitari català, els veritables nosaltres sols de l'actualitat som nosaltres. I Renaixença Nacional Catalana, els continuadors de la memorable Unió Catalanista. Que ningú més us manipuli i us intenti enganyar en aires de superioritat i de bona casa. Catalunya depèn de tots vosaltres. Heu fet història, és cert. Per això ens intentaran destruir. Els seus vestits seran de diferents colors. Es vestiran de bruts, com els jóvenes bàrbaros de l'Errús, per atacar a Catalunya. O s'amagaran darrere la senyera amb ideologies totalitàries per cometre assassinats i desordres contra el catalanisme cultural. També utilitzaran els jutges espanyols per fer-vos dissuadir de l'ideal de la llibertat i del patriotisme. Perquè tingueu por de venir amb nosaltres. També us perseguiran els policies col·laboracionistes amb l'ocupat perquè teniu una cosa única. Sou incontrolables perquè no deveu res a cap capitost important. Quan tot això falli, que fallarà, crearan les seves estructures polítiques. Us faran creure que X polític és identitari i patriòtic.